Sprint final per la selecció de futbol als European Qualifiers. L'equip tanca la fase amb un doble compromís, viatja a Albània i rep a Turquia. Dos partits en els quals l'equip té l'oportunitat de tancar el grup en una històrica 5a posició. Ens trobem dintre una oportunitat de finalitzar, jo crec que una molt bona fase, i de finalitzar-la de la millor manera possible. D'intentar tindre molt clar què ens ha portat fins aquí, intentar repetir-lo i que sigui més llarg en el temps durant els partits. Però abans queden 180 minuts de joc contra dues seleccions molt fortes. L'equip, però, arriba decidit a fer front a totes dues. Dos rivals diferents, no? Sobretot Albània, un equip que, tot i que no sigui molt conegut, té molts jugadors jugant a Itàlia, a primera divisió, i que és un equip que per la forma de jugar que té no encaixen gaire bé. Juguen tres centrals, ja és una manera de pressionar diferent, que amb els pocs dies que tenim per treballar serà una dificultat, però tot i amb això jo crec que amb la confiança que tenim i que ens donen tota la feina feta anteriorment. Turquia, depenent també, jo crec que serà un partit molt diferent de si ja ve classificada o no ve classificada. Tant de bo no vingui classificada, a mi m'agradaria que fos i que tingui un partit amb molta emoció i que siguin capaços de ser l'equip competitiu que van ser allà. Andorra jugarà a Tirana, Albània, dijous a 3:15 del vespre. Els European Qualifiers es tancaran diumenge, dia 17, a la mateixa hora, a l'Estadi Nacional contra Turquia.